Mires una mica les fotos de cap d'artista i vull dir, és que li parles, és que és brutal, ja, en sèrio. De Maxi, pero no tiene la cariño, le conozco. I vam aconseguir quan jo torno a l'equip vam aconseguir és tan normal, però vam aconseguir vam posar les paraules i vam felicitar el Facebook, però de veritat que jo els he dit cada vegada Júlia Alvesa, no sé qui és. Són les entrades les primeres de era una carnisseria, un jugador de futbol. Sí, se sent bé? Ho sentiu bé, prou. Bé, doncs començarem perquè ja han passat 5 minuts de rigor, que és el que normalment fem. Em sembla que encara està entrant gent, però bueno, comencem fent les presentacions i donant-vos la benvinguda a tots i totes. Molt bona tarda. Primer de tot voldria excusar el nostre regidor de Cultura, el senyor Enric Roig, que ara a última hora m'ha dit que no li és possible poder acompanyar-nos, però bueno, continuarem endavant. I sí que voldria primer saludar a Miquel Bort, també a la Júlia, que avui la Júlia Alvesa, que serà la que farà la presentació del llibre de l'Albert. A veure, comencem dient que avui és un dia especial perquè encetem aquesta sala en un 70% d'aforament, cosa que des de fa més d'un any no era possible tindre tanta gent. Així que penso que val la pena celebrar-ho i ho farem d'esta manera. Comencem presentant-vos a Miquel Bort. Ell és canareu, segur que ja el coneixeu tots els que esteu aquí, però podem dir que també és tortosí d'adopció perquè fa un temps que viu aquí amb nosaltres. Aquesta novel·la que avui presenta és la seva primera novel·la que va debutar el passat Sant Jordi i és una novel·la eròtica, com ja sabeu, té el títol d'Amore i està editada per Onada Edicions, senyor Miquel Àngel Pradilla, que també ens acompanya avui, un honor tindre-la aquí. Ell és escriptor i agent de trànsit de Mossos, cosa que a mi em va sorprendre, no sé per què quan m'ho va dir, però bueno, és així. I la intenció d'aquesta obra, d'Amore, l'autor parteix amb una intenció molt clara. Us explico. Ell vol que sigui una aventura per als sentits. Així que molts dels protagonistes del seu llibre, que després llegireu, veureu que gaudeixen molt menjant, bevent, escoltant música i també de concerts i també de paisatges de les Terres de l'Ebre. Per aquest motiu, Miquel avui ens invita a tots i totes, ja heu vist que hem pogut degustar amb un tas de vins, de petites estones, de la bodega Estones Vins, a l'entrar segur que tots heu agafat una copa, i després tindrem l'oportunitat també de sentir un grup, Sucre, que és el que interpreta la cançó Amore. Em sembla que n'hi haurà un altre abans, que serà a continuació. Són el Macià i el Rubén, que estan per aquí, són dos amics de la infància, que suposo que també són molt amics del Miquel perquè són del mateix poble, no? I bé, res més, no vull estendre'm, gaudiu d'aquesta tarda cultural, la música i vi, perquè sigui tot el que el Miquel vol, una festa dels sentits. Així que dono pas, abans de tot, als músics que interpretaran una cançó, com se diu? El Niño. El Niño. Moltes gràcies. Endavant. Tocant de veu. De veu, sí. Bona tarda a tothom. Bona tarda. Comencem?
Cuando sabes que ha llegado el momento de crecer. Cuánto tarda en crecer la hierba, cuánto dura esta estación, cuánto vale una ida y vuelta si le falta la emoción. Tengo un sonajero guardado en el mismo cajón que el mechero, y yo todo lo que quiero es jugar con tu pelo. Y es que a veces espero sentado donde un día perdí mil te quiero, y yo a veces espero pa' jugar con tu pelo solo. Cuando dejas de ser un niño, cuánto dura esta canción, cuánto vale un sentimiento si le falta la emoción. Tengo un sonajero guardado en el mismo cajón que el mechero, y yo todo lo que quiero es jugar con tu pelo. Y es que a veces espero sentado donde un día perdí mil te quiero, y yo a veces espero pa' jugar con tu pelo solo. Y es que a veces espero sentado donde un día perdí mil te quiero, y yo a veces espero pa' jugar con tu pelo solo. Bueno, jo tinc un bon piquerol per a que em sentiguéssiu tots. Si hi ha algun problema, el crido més. Els de l'última fila em senten? Sí? Pues Escolta, arrenquem. doncs t'agrairíem que utilitzessis perquè s'està gravant, si no. És que no va, no funciona per això, lo de parlar. Ara funciona? De la directora que no va. Va, perfecto. ¿Funciona? A ver. ¿Cuál es el directe? Tenía que el ayuntamiento conseguir un de nou. Bueno. A la millor el micròfon de... Hola, hola. Ara sí. Bueno, bona tarda a tothom i demanem disculpes per adelantar els estudiants que estan estudiant a dalt els exàmens finals, que crec que toquen d'aquí poc i que s'han assomat tots a veure qui cantaven, però bueno, segur que ens disculparan. Crec que no fa falta presentació perquè ja tothom té al cap qui ha sigut un dels autors aquí al territori més venuts de moment pel que portem d'any, que és More, el llibre d'Amore de Miquel Bort.
qui s'amaga al seu darrere del llibre que va per la 5a edició, que és molt ràpid dir-ho, però crec que l'editor, el director científic de l'Ona d'Edicions, Miquel Ángel Pradilla, ja deu saber que és molt complicat arribar a aquestes xifres, així que crec que, bueno, adelanto jo, però moltes gràcies a tots els lectors i lectores que donen recolzament a la literatura escrita des d'aquí al territori. Crec que també, bueno, quan va arribar a les mans el llibre, per si sol, l'autor del llibre, Miquel Bort, que és un canareu, és d'Alcanar, ja té una novel·la, perquè és mosso d'esquadra, dedicat a la secció de trànsit, així que us podeu imaginar cada vegada que us paren per a donar allò de la prova d'alcohol, no us podeu imaginar que detrás del mosso que vos fa bufar pot haver un escriptor, en aquest cas potser sí, però no és la primera novel·la que ha escrit, sinó que va arrencar el 2006 escrivint com evitar un accident de trànsit que ha venut més de 100.000 exemplars. I després el seu recorregut per la part d'escriptura també segueix amb la publicació del relat de 13 roses al 2017, que va rebre el Premi Paraules amb valor de literatura policial, on escriu les seves vivències amb l'accident, amb el tràgic accident que es va viure aquí a Freginals i que malauradament tots ens en recordarem. Trencant amb tots els tabús i amb totes les línies, Miquel Bort ara s'ha estrenat amb la literatura eròtica, un gènere molt difícil d'abarcar i molt complicat d'aconseguir que arribi al públic més general, també trencant tabús, perquè malauradament estem al segle XXI, però el sexe continua sent un tabú. Amore és la història d'una dona casada i amb un fill de 37 anys que es va enamorar d'un bomber que es podem ja fer una mica spoiler, massatgista, guitarrista i poeta. Benvingut, Miquel. Espera, lo tindrem aquí al mig, a veure si se'ns podrà sentir. Si no, així se sent? Sí? Bé, gràcies a tothom per haver vingut, és un plaer. Me feia molt de goig estar aquí a Tortosa, perquè, com la Irene ha dit, estic vivint aquí a Tortosa des de fa un temps i estic molt a gust. Ja estic molt a gust, és una ciutat que només treballava i ara treballo a Vic i la veritat és que estic molt agraït. A més, sense fer spoiler, en tot just Tortosa és una de les localitzacions del llibre, vull dir que també me fa un doble goig per això, per estar aquí. Per cert, abans que no se'n recordi, si algú vol el llibre, aquí hi ha un punt de venda del llibre i a part d'aquest vi, el Petites Estones és un dels vins que els protagonistes gaudeixen, disfruten, viuen, veuen al llibre. Si algú vol alguna ampolleta, allí també se'l pot vendre, el podran trobar vostès, d'acord? Així és que salut a tots. Però no beveu massa, que després si uns trobem un control d'alcoholèmia ho en riureu també. És un llibre de 428 pàgines i jo el descriuria una paraula: impactant. En quin moment i com va néixer i vas començar a escriure aquesta història? Bé, la història d'Amore naix després de jo haver llegit Els 50 sombres d'en Grey, un llibre que m'agrada dir que tot i l'èxit comercial que va tindre, jo el vaig trobar buit. I dic buit perquè jo volia una història que jo me pogués sentir identificat. Dic jo, qualsevol persona de la sala se pogués sentir identificada, no? I això amb els 50 sombres no em passava. Per això vaig decidir escriure com a repte personal meu la història d'Amore, una història que el que he volgut sempre és que qualsevol lector, lectora, se pugui sentir identificat amb els personatges. Ara, ja dins d'una pregunta una mica complicada, el llibre és un diari, el comenceu a llegir, això és la primera pàgina, és un diari de la dona, de la protagonista. Ara bé, com ha sigut entrar dins de la pell d'una dona i poder fer-ho tot des de la perspectiva, des de la mentalitat femenina, perquè és molt diferent de la mentalitat masculina? Bé, la veritat és que va ser un repte per a mi el
ficar-me a la pell d'una dona per a intentar viure i explicar, evidentment, tot allò que una dona amb el món del sexe, de la passió, podria arribar a sentir. Però tinc que dir, Júlia, que he rebut moltes crítiques de senyores i senyoretes que m'han dit: Miquel, és que mos quedem sorprès de que el bé que descrius aquells sentiments, aquelles sensacions que les dones tenim. A mi, si me permets, al cavall d'esta pregunta, et diré que la protagonista del meu llibre tenia que ser una dona. I sempre he dit que les dones, les senyoretes, les dones en general, som meravellosament més complexes quan parlem de passió, de sexe, de sentiments, d'estima. Nosaltres, els homes, no tenim tant de joc com vosaltres. I per això vaig voler fer una dona i fer aquest exercici d'imaginació i intentar ficar-me a la pell d'una dona en les escenes amatòries i en tota la passió del llibre. Això és una pregunta més complicada, però suposo que qualsevol lector s'ho pregunta o s'ho pot aparèixer aquesta pregunta en algun moment de llegir el llibre. Fins a quin punt hi ha de biogràfic en aquesta història? També és una pregunta molt retòrica per a mi, me l'han fet a molts de puestos. No, la història és una història de ficció, però a mi sí que m'agrada dir que jo me despullo amb els personatges, me despullo amb el personatge d'ell i d'ella. En deixo veure les meves pors, els meus anhels, i potser també inclús la meva forma d'estimar. I ara la part més literària, has dit que aquest llibre va ser un repte per a tu després de llegir 50 sombres sobre Gorey. Quins referents literaris tens dins del camp de la literatura? Bé, per exemple, el Dan Brown és un escriptor que m'encanta molt com fan les històries, com te fa viure i sentir i deixar l'intriga quan acaba un capítol d'iniciar l'altre. De fet, és una cosa que jo he intentat en aquest llibre, acabar el capítol en uns punts suspensius, en un anhel que dius, ostres, què passarà al següent? La Isabel Allende, en les seves descripcions molt acuroses, i jo també intento, evidentment no aparèixer-me, però vull dir, fer unes descripcions acuroses d'una habitació, d'una escena, qualsevol cosa. I ara la part una mica més pràctica d'aquest llibre té també la complexitat de que, a part de ser un llibre, inclou llista quasi bé una banda sonora particular per al llibre, també participa el grup Canareu, Sucre, i també té molt de protagonista fins a cert punt de la història, també l'acompanya a moments de tota la teua referència del que fa a pel·lícules, a cançons. Explica'ns com vas idear aquesta trama. Bé, disculpeu. Bé, les cançons són cançons meues, d'aquelles que unes sent seues i les he volgut transmetre en aquest llibre a través de la història. Com dic, és un llibre que jo me descullo bastant. I bé, això ho fem a través dels QRs. Els QRs, la gent que teniu el llibre ho sabreu, ha sigut una idea que ha funcionat molt bé. També té una de les crítiques molt recurrents que hem rebut, que s'agrada. És una forma amb els QRs pots viatjar a les localitzacions, com aquí a Tortosa, un lloc en concret aquí a Tortosa, pots escoltar la música que ells escolten i, per exemple, si jo vull ressaltar un objecte, el ressaltem. Si ells estan veient una pel·li, doncs cabe la possibilitat de veure aquell fragment de la pel·lícula que jo vull ressaltar. És un plus del llibre molt, molt, molt interessant i que la veritat és que a la gent ha agradat moltíssim. Crec que Sucre t'ha donat molt de recolzament en una part del llibre que quasi és la culminació de la història dels dos amants. Bé, Sucre, el Rubén i el Macià ja ens coneixíem i la història de Sucre, fem una cosa, d'acord?
Us vaig a presentar la cançó d'Amore. És una cançó que van composar ells, ens la tocaran aquí i després la parlem, ¿vale? Vinga. Sucre, endavant. Esta cançó, si pareu atenció en la lletra, és tot just el que viuen els protagonistes. És molt xula. Si tu i jo som dos estranys que es busquen sota l'univers, quin cop de sort si fa 1000 anys que estem creuant aquest desert. Et vaig trobar en aquell canal, perduda, solitària, inconscient. Serà el destí, serà que sí, la vida potser sigui un accident que passa de repent, que gira sobre mi, sobre tu i jo. Som dos estranys que viuen vides diferents. Serà el perfum d'arròs i blat, seran les plomes del vol d'un ocell. Tan sols hi ha un breu moment quan el cor batega lentament. Les ambulàncies sonen alt, les llums s'encenen dins de l'hospital. La vida és un sospir que jo vull respirar. Si tu i jo som dos estranys que es busquen sota l'univers, quin cop de sol després dels anys ens hem tornat a veure en aquest cel. La meua veu va recordar aquell infern que algú et va rescatar. Serà el destí, serà que sí, la vida no s'escriu en un instant, la vida és un sospir que jo vull respirar. Si tu i jo som dos estranys que es busquen sota l'univers, amore, jo te vull besar, només vull posseir-te i estimar. És impossible el nostre amor, però tenim la força d'un ciclo. La lluna brilla avui com mai, la terra és una espurna per l'espai que ens ha fet coincidir, que gira sobre mi. Sobre tu i jo som dos estranys que es busquen sota l'univers. Amore, jo te vull besar i que el nostre amor sigui etern. Molt bé, com podeu veure és una cançó preciosa i que si escolteu la lletra és el que diuen els protagonistes, no? La història d'aquesta cançó és una proposta que us vaig fer a Los Anells. Un dia vaig estar a un concert. Per cert, aquest, ja aprofito per dir-ho, aquest dissabte estarem a les 7 de la tarda a l'Ampolla. Jo faré una presentació del llibre i aquell dia el protagonisme el tindran ells perquè faran tot un concert. Esteu tots convidats, d'acord? És un concert gratuït que el farem a una de les localitzacions també del llibre, vull dir que va ser, fem una mica de tour, i serà un concert que doncs, ells no tocaran com ara que tocaran 3 cançons, és queda una, sinó tocaran tot el seu repertori que és molt ampli i molt bo, així és que esteu convidadíssims. Us deia que això, que vaig assistir a un concert i vaig tindre la idea de proposar-los una cançó per a sortir al llibre, per a que sortigués al llibre. I la veritat és que la van clavar. Van fer una cançó, vaig plantejar-los el que jo volia i res, en 2 setmanes ja me van enviar l'àudio i quan me van enviar l'àudio de pell de gallina, una passada, m'haig d'emocionar perquè
era realment el que jo estava buscant, la cançó que jo estava buscant. S'ha de dir que el llibre és Terres de l'Ebre i també Priorat pel vi, però apareix moltes de les localitzacions com ve a ser les Cases d'Alcanar, l'Arra, Pita Tortosa, l'Ampolla, i la veritat és que te pots mirar allà, perquè al final vas recorrent per llocs que tothom hi ha passat i tothom o hi ha passat o hi voldrà passar després de llegir el llibre. A més, és curiós perquè al principi de la història suposo que és un defecte d'estos professionals, però també dones una lliçó de trànsit, de conduir, així que ho tindreu tot, podreu aprendre i a més podreu tindre moltes referències d'aquí al territori. I també podreu descobrir altres trets de la cultura, com són el que tenim aquí damunt, perquè crec que molta gent s'ho podrà preguntar, no són botelles d'aigua, això què són, Miquel? Això són les dones d'aigua. Les dones d'aigua i, el vaig descobrir jo, els vaig conèixer jo a Mollet del Vallès, en una presentació tot just d'un premi, i me vaig enamorar d'aquestes figures mitològiques de la cultura catalana i que a més estan fetes per gent amb certes discapacitats. I intentaré que sempre m'acompanyin als meus tallers, com m'acompanyen a casa meva, com m'acompanyen al llibre. I són figures importants del llibre perquè elles també tenen el seu protagonisme, les dones d'aigua. Sí. Ja anem de cara a la 5a edició, com hem ressaltat al principi. Quin és el projecte que voldràs donar-hi en un futur en aquest llibre? Perquè suposo que tens moltes coses pensades. La veritat és que sí, tinc moltes coses pensades i amb l'editor ho sap que potser pensen, no me diuen, però me diuen frena, Miquel, frena. Perquè, sincerament, més que per les ventes, que estan sent molt bones, és per la crítica de la gent. La crítica de la gent a mi m'empenta a que aquest llibre arribi a moltíssima gent. Ara tenim damunt de la taula ja la 5a edició i bé, d'aquí ja traduirem el llibre al castellà i sincerament no s'han arribat molt bé. Enhorabona, noi. Enhorabona per perquè és en castellà. Gràcies. Doncs això, la veritat és que volem arribar a More, que pugui arribar no només a la gent de parla catalana, parla castellana i, per què no, pugui arribar més lluny. Doncs si la història s'ho mereix, que sou la gent, els lectors, la gent que valorarà i ficarà judici al tema, doncs qui farà. Però bueno, avui per avui no tenim, jo no li veig sostre. Torno a dir-te, no pel llibre, sinó per la crítica de la gent que l'ha fet seu. És un llibre que a mi una cosa que m'agrada dir, Júlia, és que d'alguna forma ha connectat amb la gent i molta gent l'ha fet seu, i això és molt maco. O gent que l'ha llegit en això, en 4, 3, 2 dies, doncs és una passada que algú te digui mira, m'ha llegit el teu llibre en 3 dies. És el somni de qualsevol escriptor, que allò que escrius enganxi. I ara jo crec que tots, no sé si l'heu llegit tots els que esteu aquí o teniu en ment llegir-lo, però a veure, és literatura eròtica, ja mos pensem de què anirà, més o menys. I crec que, també mos agrada saber al final coses morboses, perquè al final has trencat molts de tabús escrivint aquest llibre i suposo que ja tens anècdotes del que t'ha passat en aquest llibre durant aquestes presentacions. Tinc moltes anècdotes i moltes confidencialitats que evidentment no contaré perquè crec jo que no ho tinc que contar, però sí que és veritat que me sento una miqueta, o m'he sentit, i l'agafo com un afalagament, com un confessor o com un psicòleg, de que gent me conta moltes vivències seues, cosa que la veritat és que dic, torno a dir que l'entomo com una cosa bona, Però sí, m'han passat moltíssimes anècdotes
de persones que bueno, m'expliquen o me venen a contar obertament les seves pràctiques amatòries. Una miqueta d'aigua? Voldran tocar sucre alguna altra cançoneta abans de que comencéssim el torn de preguntes? Sí, no, tocaran una cançó preciosa que es diu Nunca me esperaba. Crec que és el seu últim treball i la veritat és que val la pena escoltar-lo bé perquè dic que és una cançó realment exquisita. Sucre, endavant. Nunca me esperaba sentirme como nunca me he sentido en esta vida, tener en mi mirada la luz que tantos años he tenido apagada. Nunca imaginaba cruzarme en tu camino cuando menos lo esperaba. Te vi tan deslumbrante que mi alma enamoraste con un beso en la mejilla. Y tenerte a mi lado, poniéndole sentido a mi vida, fuiste despertando de mí lo mejor. Y ahora que te tengo, no pierdo ni un momento en mostrarte lo que siento, decirte que eres todo lo que quiero y sueño, cuidar cada detalle, ser más tuyo que de nadie. Contigo te regalo mi momento y ahora vivo con la persona que me entiende y no se olvida de vivir cada segundo de este tiempo loco. Si te digo lo mejor, estar contigo es lo importante. Contigo me despierto y no me siento solo. No me siento solo. No me siento solo. Nunca me pensaba que fuera tan bonito lo que yo necesitaba. Tu café por la mañana, tus caricias y tus besos siempre me hacen tanta falta. Nunca tuve nada, contigo tengo todo lo que tanto deseaba. Yo me muero si te pierdo, te prometo acompañarte hasta mi último aliento y tenerte a mi lado, poniéndole sentido a mi vida. Fuiste despertando de mí lo mejor y ahora que te tengo, no pierdo ni un momento en mostrarte lo que siento, decirte que eres todo lo que quiero y sueño, cuidar cada detalle, ser más tuyo que de nadie. Contigo te regalo mi momento y ahora vivo con la persona que me entiende y no se olvida de vivir cada segundo de este tiempo loco. Si te digo lo mejor, estar contigo es lo importante. Contigo me despierto y no me siento solo. No me siento solo. Nunca me esperaba que fuera tan bonito lo que yo necesitaba.
Moltes gràcies. Bueno, jo crec ja que estem a la part final de la presentació del llibre i bueno, un bon exemple, no?, de com les presentacions del llibre es poden fer més animades, així en un concert, una copa de vi, tot sona millor, I ara no sé si algú tenia pensat fer alguna pregunta o se la tenia guardada, però jo us deixo un temps així per anar escalfant, que el vi hauria de desinhibir-vos una mica i envalenternar-vos a preguntar, ara que tenim aquí a l'autor d'Amore, i això són oportunitats perquè no el tindreu a casa per a preguntar-li qualsevol cosa. Jo ara el que volia preguntar, ja per a trencar el gel, moltes entrevistes que has fet a diversos mitjans de comunicació d'aquí al territori, has ressaltat que el teu públic són dones. Però la bona pregunta és que si hi ha algun home que ha llegit el llibre t'ha vingut a demanar consell. Perquè ja que has dit abans que de les anècdotes és que ja has hagut de fer de conseller, no sé si... No, a veure, hem de tenir catabús, no? No. Tinc que dir que la majoria de les crítiques són dones, però bueno, també han hagut homes. També ha hagut homes que m'han fet arribar escrits, que els ha agradat el llibre. Tot el que m'ha arribat fins ara ha sigut boníssim. Però consells, creu-me que no. Ni de senyores tampoc, No sé si algú serà el valent de fer la pròxima pregunta. Jo no puc preguntar perquè no l'he llegit. Doncs quan l'hagi llegit li envia un missatge que per a les xarxes socials està present. Crec que allà al fons... No sé si hi ha un micro. T'has plantejat penjar el tratge de mosso després de l'èxit literari? Primer tinc que passar comptes amb l'editor. No, la veritat és que la meva feina la capixo moltíssim. És una feina que sempre m'agrada dir que jo estic a Mossos i a Trànsit per ajudar la gent. És el que a mi m'emplena, no estic per a ficar denúncies, tot i que a vegades ens toca ficar denúncies. Però la veritat és que estic per intentar ajudar la gent i s'ajuda molt en aquells moments difícils, quan hi ha un accident de trànsit i quan pots donar-li tot el que pugues a aquella persona, tota aquella ajuda. I no, Anna, veritat. No, de moment el tratge el deixarem planxadet per al dilluns començar a la feina. Més preguntes. No vos talleu, ja veu que ens podem d'aquí tots una mica dir les coses. Si dones un got de vi a cada but, llavors te'n parar més de preguntar. Tens que donar més vi, claro. Bueno, penso que abans... Estan tots gelats ara, se'n donen vergonya. Mira, ja pensa aquí el vi, Només tinc un problema que jo no l'he llegit, no puc dir-te res. Ja l'he girat. Gràcies. Si va a missa... Deixeu-me que vos conte que el vi aquest, com abans he comentat, no està per aquí. No és un vi qualsevol, és un Montsant, un Petites Estones. Aquest senyor que m'ha servit és el propietari del celler. I bé, jo soc un apassionat dels vins i dels Montsant en concret, m'agraden molt, també el Terra Alta. I comentar-vos que un dia us vam conèixer, em va conèixer a mi a través del llibre, i el Sergi diu, mira, vull que facis arribar el meu vi a les teves presentacions, i jo estic encantadíssim perquè és un vi que se'l val. Així que, Sergi, moltes gràcies. I són també aquelles publicitats que se fan de forma gratuïta, sense esperar res a canvi, i que a vegades hi ha un retorn, igual com amb el sucre. És que allà on vaig porto en boca el seu nom, i és una cosa interessant. Al llibre també, ja que no fan preguntes... Este vi surt al llibre? I tant. O si surt, de categoria. I tant. Si surt el vi este, la parella fa el que volen. Vinga aquí. La parella fa el que volen. Jo sí que et faré una pregunta. Dis. Aquí al
al panel este, parla d'un amor. Tu quin tant per cent creus que en la teua novel·la té l'amor i quin tant per cent el sexe? És més una novel·la d'amor o de sexe? Jo m'agrada que Amore, i l'he dit a molts de llocs això també, Amore per mi és una novel·la romantiquíssima, amb aquest accent, no? L'únic que quan parlo de sexe, el parlo un sexe molt despullat, sense tabús, sense ser hipòcrita, dient les coses potser com ho diem realment, fora dels classicismes. Però és una història d'amor, de fet n'hi ha poemes, veritat, n'hi ha poemes, hi ha escenes realment, des d'un punt de vista, molt romàntiques, però això, quan se parla de sexe, és un sexe bastant explícit. I vos anava a parlar, jo tinc molt de rotllo, vull dir, jo podria estar parlant hores. Vos anava a parlar de que quan vaig fer aquesta novel·la, també m'agrada dir que vaig fer terreta, parlar de les nostres estimades Terres de l'Ebre. I jo, com he enamorat d'elles, vaig voler assaltar si la novel·la arriba molt més lluny, que tinguin també la referència d'on estem nosaltres, les Terres de l'Ebre. I per això parlo en llocs tan preciosos com pot ser l'Ampolla, que per mi és una població fantàstica, m'agrada molt. O, per exemple, el meu poble, Alcanar, a les Cases, tenim un passeig marítim i es menja molt i molt bé. Vull dir que m'agrada també volgut ressaltar en la novel·la això. Te puc fer una pregunta? Home! Bueno, espera, si ningú parla. Les institucions t'han donat a tu alguna alegria per dir que eres Terres de l'Ebre o no? No. Moltes, sí. Sí, senyor, moltes. La Generalitat també? Moltes. Bueno, jo ho pregunto perquè aquí tots som amics, però a l'hora d'això s'amaguen, tens? No, les Terres de l'Ebre les porto jo al cor. Bueno, tu sí, però jo dic els que manen aquí al Baix Ebre no t'han donat cap suport. Segur. Algun que altre. Pocs. Perquè si tu has fet propaganda de les Terres de l'Ebre, per almenys els que manen aquí, fer-te alguna cosa, o no sé, alguna cosa. Els polítics, quan l'hora de veritat, no parlen els treballadors. Només vull dir saber això, perquè tu has fet propaganda de les Terres de l'Ebre i res. Bé, jo faré una intervenció que potser no és tant una pregunta com una reflexió, de cara a l'auditori també. I és que, a veure, des del punt de vista de l'editorial, parlo. A mi m'agradaria posar en valor, trencar una llança a favor d'un tipus de literatura que no... Me sentiu? Sí, potser tres no. Dic, trencar una llança a favor d'un tipus de literatura. D'un tipus de literatura que jo la veig com a extraordinàriament complementària a aquella literatura que passa per ser més elitista, més d'introspecció, molt elaborada, etc. Estem parlant d'una literatura, i a mi m'agradaria posar també l'èmfasi en una presentació d'aquestes característiques en la vàlua que té la història i tal com l'ha contada. En un relat, en definitiva, ben travat, que l'autor, que Miquel Bort, ha pogut traslladar-nos en un llenguatge molt fresc, molt àgil, que arriba rapidíssimament. Jo crec que més enllà de la banalitat que se li atribueix a la temàtica, que al fons de tot plegat té una profunditat extraordinària, més enllà d'això estem parlant d'un tipus de literatura que fa molta funció social també. No diria que és un llibre d'autoajuda, encara que hi ha algú que ho pugui pensar, però sí que diria que és un llibre que arriba a la perifèria, diguem-ho així, del món més, que té una relació molt vinculada en la cultura. Aquella persona que llig de manera assídua. És un llibre que fa guanyar lectors. I això, des del punt de vista de la llengua catalana, és molt important. És molt important que es pugui avançar també des de gèneres que tinguin una arribada a un espectre molt gran de població. La prova la tenim en les vendes, en definitiva. És a dir, difícilment el circuit de lectors habituals hauria garantit un conjunt d'edicions com les que estem fent. Per tant,
El llibre està arribant, té els seus valors, és compatible molt bé amb l'altra, amb aquella cultura, diguem-ho així, més elitista, el cànon literari, és compatible i jo crec que l'hem de valorar. I és un punt que m'agrada que pugui sortir en cadascuna de les presentacions, perquè certament estem davant d'una obra, d'un treball ben escrit, ben treballat, i per tant que pot ser objecte d'atenció i de cultura, sense cap tipus de dubte. Gràcies. Que hi haurà una segona part. Una segona part? Doncs ara, Lorena, estem immersos en la promoció. És que fa molt de goig que te demanin d'ajuntaments, per exemple, que vagis a presentar el llibre. És molt maco, és molt xulo. I bé, estem en la promoció, la idea és saltar a Tarragona, saltar a Barcelona, torno a dir, després ja parlarem quan ho féssim en castellà, que serà, si no passa res, doncs enguany. Segona part, doncs hi ha una pluja d'idees molt potent, i ha sigut gràcies a la gent, vull dir, és molt estimulant que t'arribin comentaris, i no han arribat un, dos, ni tres, ni cinc, han arribat molts de comentaris demanant una continuació a Amore. I jo quan vaig idear la novel·la ja contaven això. De fet, sense fer spoiler, la novel·la acaba en una petita porta oberta, una escletxa de llum, veritat, de que pot donar peu a alguna cosa, a que passi qualsevol cosa. Doncs bé, a la teva pregunta et diré que això, de moment hi ha una idea molt potent, n'hi ha un primer capítol inclús pensat, que comença en uns focs artificis, doncs aquella traca final començaria així, aquesta segona part. Però bueno, de moment, torno a dir que és una pluja d'idees pensada i apuntadeta, però de moment ens quedem en la promoció d'Amore intentant que arribi molt i molt lluny. Bueno, jo crec que hi ha alguna altra pregunta a fer? No, jo crec que hi ha... Bueno, sí, allà al fons. Si pots aixecar una mica, és que no se sent massa. Que no es una pregunta, que es una felicitación. És una felicitació. Porque Miquel ha conseguido varias cosas con el libro. Lo mío no es una felicitación que Miquel ha conseguido a través del libro en mí varias cosas. Una es que lea el libro en catalán, que no soy catalana, que el libro llegue a Galicia, que soy gallega, he hablado a todas mis amigas del libro, básicamente, que habían leído Las sombras de Grey, y que el libro me ha hecho desconectar, porque trabajo en el ámbito sanitario, de vacunas, de pandemia y de muchísimas cosas. Y pues bueno, ha sido como un aliciente. Jo crec que millor punt final ja no pot haver-hi, Muchísimas gracias por tus palabras. No sé qué decirte. Gracias y celebro esa entrada en la lengua catalana y en fin, y esperemos que llegue también al castellano, a Galicia, por supuesto. Gracias. Bé, doncs moltes gràcies, donem per acabat aquesta presentació. Dir-vos que si voleu comprar ara el llibre, vol signar a l'autor, i també, si vos ha agradat el vi, la Imam Aixandri, ella és la propietària de Gotim, vos pot també vendre una ampolla d'aquestes i, bueno, per a aquest cap de setmana. Vinga, moltes gràcies, Miquel, gràcies, Júlia, i a tots vosaltres per estar aquí a la biblioteca.